Amigues i amics, perquè efectivament veig moltes cares conegudes i algunes no només conegudes sinó amigues també. Per tant, doncs, deixeu-me començar així. Us dono la benvinguda, el meu nom és Mercè Claramunt, jo soc diputada de la Junta del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i en nom de la Junta, en nom del nostre degà, el senyor Oriol Rusca, us dono la benvinguda a aquest col·legi, el Col·legi de l'Advocacia de Barcelona. Aquesta és la casa de la defensa dels drets i d'una forma molt més clara i molt més contundent la defensa dels drets de les persones en una situació de major vulnerabilitat, com és el que ens ocupa avui i aquests dies. Vull felicitar a l'Associació Catalana de Juristes Demòcrates, a la Fundació Congrés Català de Salut Mental i a la FEDE per tal de promoure aquest tipus d'acte públic, que a la força té una component reivindicativa i de denúncia alhora, i d'accions concretes que avui es donaran a terme i s'explicaran segurament. Felicitats també, d'una forma molt especial i molt carinyosa, al Carlos Jiménez Villarejo, que em consta que és, no sé si dir l'impulsor, perquè segons la seva honestitat, no lo soy, bueno, doncs, un coimpulsor i un coexecutor, això sí que m'ho deixes d'aquí, oi? Del que avui parlarem, del que avui es presentarà i, per tant, és una figura sempre imprescindible en la defensa dels drets humans, que són desconeguda per tothom i en aquesta casa especialment estimada, aquesta figura i aquesta persona. Per últim, gràcies també, un agraïment molt especial per haver-nos donat l'oportunitat d'acollir-nos en aquesta casa, deia que és la casa de la defensa dels drets de les persones, i en particular jo també agraïda per poder presidir, coordinar una miqueta aquest acte que també té una psicologia molt especial per tot el que ens està ocupant i preocupant en aquests dies. Bé, l'acte, que com us deia, tinc l'honor de coordinar les meses, m'han passat una escaleta i si no m'equivoco es composa de 3 parts i una lectura de manifest. La primera part, que es parlarà del context de la crisi, i m'acompanyaran a la taula la senyora Arantxa Díez, que és periodista, que ens parlarà del context del conflicte, el senyor Òscar Camps, directora proactiva Open Arms, que ens parlarà del testimoni i resposta de la societat civil, i el senyor Ignacio Escolar, periodista, director del diari.es, i que parlarà de la regulació de la gestió per part dels governs europeus. La segona part ja l'aniré presentant, si no les va ser informació probablement, i el que sí que ja els hi passo la paraula i els hi prego que assenyeixi de la mesura del possible els 5 minuts que suposo que ja els hi han dit que tenen i que jo ja els hi passaré per fer oportú tot això per tal que l'acte sigui el més àgil possible. Doncs moltes gràcies i sense més dilació té la paraula la senyora Arantxa Díez. Em toca posar context a aquest... Se'm sent? Sí. Hola? Deia que em toca posar context a aquesta situació de la que parlarem avui. Començaré parlant del Mediterrani, que, com sabem, la Unió Europea ha convertit en un cementiri. En total, el 2015 hi van morir ofegades 4.000 persones, en el que portem d'any 2016 on ara hem morit 4.300 vides que controlem, és a dir, que tinguem comptabilitzades. Són les dades oficials, com sabeu, són inferiors a les reals. No cal recordar que la cruenta guerra de Síria, que ja fa 5 anys i mig que dura, és un dels inferns dels que fugen milions de persones. Tots hem vist les imatges terribles de la destrucció total d'aquell país, ciutats abans pròsperes com Alep, convertides en pols, on ni tan sols hi queden dempeus els esquelets dels edificis. Imaginem-nos la gent que hi vivia. Síria ha perdut generacions senceres. Al febrer d'aquest any, un informe del Centre Sirià per a la Investigació Política xifrava en 470.000 les persones mortes per la guerra, una dada molt superior a la oferida o difosa per Nacions Unides, que sempre havia parlat de 250.000 morts. El nombre de ferits s'eleva als quasi 2 milions de persones. L'esperança de vida ha passat dels 70 als 55 anys des de l'any 2010. Hi ha més de 6 milions de persones desplaçades a dins de Síria i n'han fugit fora de les seves fronteres 5 milions més. Es calcula que prop d'un 30% dels desplaçats, de persones desplaçades, són menors.
el que dèiem, generacions senceres. A les platges de Lesbos ens van fer farts de veure nens de totes les edats, també nadons, de mesos, de dies, i tants altres encara per néixer dins les panxes de centenars de dones que arribaven embarassades i que han nascut enmig d'aquest èxode terrible. Quan veus això, és fàcil imaginar-se que fugen d'un infern. Durant l'any passat, prop de 9.000 menors no acompanyats van entrar al territori europeu. La meitat eren afganesos. He parlat de Síria, però a Lesbos, que és la illa on jo vaig estar treballant com a periodista, també hi arribaven molts afganesos i iraquians, gent que pateix aquestes guerres silencioses i silenciades de les que Europa n'és màxima responsable. Parlem de vides humanes, de vides com les nostres, com les dels nostres fills, nebots, amics, a qui algú ha decidit posar un peu. Impressiona la perfecta indústria muntada darrere de tot aquest èxode. I encara impressiona més que els serveis d'intel·ligència europeus siguin incapaços de desarticular-la. A l'octubre del 2015 es pagaven entre 1.200 i 2.400 euros per creuar el mar Egeu, amb una oferta del 50% de descompte per sortir en temporal. Des de les costes de Líbia es paguen entre 300 i 1.000 dòlars de mitjana. Només cal que multipliqueu, és un negoci perfecte. L'altre dia parlava amb un amic afganès, que és de Kunduz, que es diu Mohammadi, a qui vaig conèixer amb la seva família aquest mes d'agost a Salònica, a Grècia. Ha intentat creuar a Macedònia per Idomeni contractant traficants fins a 8 vegades. I l'altre dia m'explicava que es plantejava sortir des d'Atenes amb la seva dona i els seus 4 fills d'entre 1 i 5 anys, amagats en un tràiler de fruita que creua en ferri des d'Atenes fins al port italià de Bari. El traficant els demana 8.000 euros i s'han d'estar 50 hores a dins del camí. Us parlo del Mohammadi, un home desesperat que tenia una vida feliç a Kunduz i que va fugir-ne per les amenaces dels talibans. Però com ell, hi ha unes 60.000 persones ara mateix atrapades a Grècia, sotmeses a una vida indigna en camps de refugiats que, us asseguro, semblen camps de concentració. Malvivint en tendes de campanya en antigues fàbriques als afores de la ciutat de Salònica o, per exemple, al mateix port d'Atenes. Són recintes custodiats per militars grecs sense escola, molts d'ells, sense serveis mèdics, on no hi ha res més a fer que esperar el sàdic procediment de petició d'asil que dura mesos interminables. Gent com nosaltres que ha hagut de deixar la seva vida enrere per no morir sota les bombes. A Salònica, aquest estiu, un d'ells em va dir: prefereixo tornar a Síria. Allà, almenys, saps quin és el teu futur, o vius o mors. Aquí la incertesa mata a poc a poc. El tracte que estem dispensant a tota aquesta gent és inhumà. Cal sumar-hi encara les prop de 16.000 persones que ara mateix estan detingudes a les illes gregues, amb Lesbos al capdavant. Estan detingudes, efectivament. Són totes aquelles persones que han arribat a les illes després de la signatura de l'acord entre Turquia i la Unió Europea. Un tractat ignominiós i il·legal que mercadegen les vides de totes aquestes persones que cerquen refugi i que suposa la vulneració impune de la Convenció de Ginebra, entre altres coses perquè no garanteix en cap cas un estudi personalitzat de la petició d'asil de les persones que hi arriben i perquè a més també permet devolucions en calent. A canvi, com no, de favors. Favors en forma de 6.000 milions d'euros que Europa ha pagat a Turquia, d'avisats per garantir la lliure circulació de ciutadans turcs a Europa, a canvi d'accelerar les negociacions perquè Turquia, una dictadura en tota regla, s'adhereixi a la Unió. Per cert, fa uns dies, un reportatge de la BBC demostrava que a Turquia hi ha nens refugiats treballant en tallers tèxtils de marques europees, el que demostra que la indústria de l'èxode no s'ha aturat mai. Durant aquests mesos, voluntaris i petites ONGs han demostrat la força de la gent per fer molt més del que han fet 28 països de la Unió, 28 estats de la Unió Europea, i jo crec que el recurs judicial que avui es presenta en aquesta sala és una mostra més de la força de la gent per canviar les coses. Moltes gràcies.